L'església de la Puríssima Xiqueta és un dels edificis religiosos més importants de la comarca. Se la coneix amb el nom de la Catedral de la Marina i és un dels símbols que més identifiquen la imatge de Benissa. La primera pedra de la seva construcció es va posar al 1902 i 27 anys després, al 1929, van finalitzar les obres que van ser sufragades pels veïns del poble. D'estil neogòtic, el temple sorgeix a partir de 3 grans naus, de planta rectangular, amb una façana que es configura a través de 2 torres campanari laterals i un gran rosetó de la part central. Un dels elements més característics és, sens dubte, el cimborri octogonal que corona la part central de l'església. L'espai interior conté el punt de veneració més important del municipi. En el retaule principal de l'altar es troba el relicari amb la imatge de la Puríssima Xiqueta. Es tracta d'una obra atribuïda a Nicolau Borràs, de l'escola de Joan de Joanes, el pintor valencià més important del Renaixement. El llenç representa una imatge de la Immaculada Concepció. El quadre el custodien 2 àngels que posteriorment s'interpretaren com els 2 peregrins que, segons la tradició, portaren al segle XVII la imatge del poble. La Puríssima Xiqueta és la patrona de Benissa i cada any, a partir de l'últim diumenge d'abril, se celebren les festes en el seu honor. Un dels actes més participatius i emocionants és la coneguda com la Baixada de la Puríssima, quan la imatge ix del seu retaule per a recórrer els carrers en processó. El conjunt religiós artístic de l'església es completa amb imatges realitzades en fusta policromada, com la de Santa Clara i Sant Josep. La més antiga i valuosa és la de l'Ecce Homo, que es pot veure a un dels laterals del temple.